Buenas tardes, bienvenidos a la presentación del libro La ciencia espiritual de la naturaleza de Octavi Piulat. Soy José Membrive de Ediciones Carena. Voy a ser muy breve porque tenemos un libro fantástico y un autor estupendo y un presentador que es todo un lujo. Entonces yo solamente quiero decir que para la editorial es un lujo, nosotros llevamos 25 años que siempre pensamos que la literatura, el ensayo, es el arma mejor de transformación tanto interna como social, que estamos en un momento de desplome de valores, en un momento de búsqueda, y yo creo que la labor de la editorial es enlazar a la gente que realmente, a los autores que realmente tienen cosas que decir con el público que está ávido. Creo que solamente quiero dar las gracias, pues, como siempre, a Raúl, a Libris, por poner este local al servicio de la cultura, hoy que tanto se desprecia o que tanto se margina lo intelectual, pues es bueno que haya gente que siga trabajando por la cultura del libro. No son buenos tiempos para las librerías, pero son el sostén de la cultura. Quiero dar las gracias también porque poner en marcha un libro requiere muchos elementos. También está Marc Borque que lo va a difundir, está Elena, está el equipo de Carena. Y quiero dar las gracias en especial a Albert Ferrer, que es un filósofo, y que él va a ser el que nos va a introducir en el libro. Yo quiero decir que es un libro que es una enmienda a la totalidad, que es un libro que se debe difundir no solo entre los iniciados, sino entre toda la gente que está buscando, porque realmente aquí abre muchas fuentes de inspiración y nos reconecta con la naturaleza y con nosotros mismos desde un punto de vista muy serio, muy vital, muy poético y torrencialmente seductor. Yo termino dando las gracias al público, que es el que da sentido a este libro, dando gracias a Octavi por confiar en nosotros y cediendo la palabra a Albert Ferrer, filósofo. Gràcies. Ha estat un plaer personal ser convidat a presentar aquest darrer llibre del professor Octavi Piulat, perquè fa molts anys que el coneixo, potser 15, 17, 18, i ens vam conèixer amb un altre filòsof excepcional. Dic un altre perquè l'Octavi Piulat també ho és, que és Raimon Panikkar. I no és casual que ens coneguéssim en l'entorn del Raimon Panikkar a Tavertet, perquè hi ha un fil conductor, un fons comú a l'obra del Raimon, de l'Octavi, també en la meva recerca personal i en les inquietuds de l'editor. En primer lloc, voldria donar les gràcies amb tota sinceritat a l'editor i expressar-li la meva admiració. Ho dic amb tota sinceritat perquè en aquest món de decadència cultural, m'atreveixo a dir-ho així, és admirable que hi hagi editors com ell, que s'atreveixin a publicar llibres profunds i importants com aquest. I després d'expressar l'admiració i l'agraïment a l'editor, voldria dir el més important en aquesta presentació, que és que això no hauria de ser una presentació d'un llibre del doctor Octavi Piulat. Em sembla que tots els que el coneixeu estareu d'acord amb mi en que aquest vespre hauria de ser un homenatge
el professor Octavi Piulats. I us voldria proposar que aquest vespre sigui un homenatge a l'Octavi que es mereix sobradament. I s'ho mereix sobradament perquè en la decadència cultural que suggerit en la que estem, és admirable que hi hagi editors com el nostre editor i és admirable que hi hagi autors com el nostre autor. Coneixo tota l'obra de l'Octavi, pràcticament tota. I tota l'obra és admirable, tota l'obra té una coherència de fons i aquest llibre no és una entitat individual, és quelcom que forma part d'un tot orgànic que presenta una coherència i una profunditat. No només voldria dir quelcom sobre aquest llibre profund, important, que avui presentem, voldria dir quelcom sobre tota l'obra, perquè quan un autor està en el punt de la seva carrera, com és el cas de l'Octavi, que no és un principiant, precisament, hi ha tota una trajectòria. I el llibre s'insereix o culmina aquesta trajectòria. I no només aquest llibre, l'editor té dret a dir-ho, que és un llibre important i profund, i ho és, però no només és el llibre el que és important i profund, em sembla que la contribució de l'Octavi a la filosofia és important i profunda. No només aquest llibre, tota la seva trajectòria, tota la seva contribució a la filosofia i a la cultura. Estem, i per reflexionar junts sobre el valor no només d'aquest llibre, del qual vull parlar en els últims minuts, per reflexionar junts sobre el valor no només d'aquest llibre, sinó de tota la contribució de l'Octavi, crec que és indispensable ser conscients de l'entorn, de la civilització del paradigma. Perquè és aquí on l'obra de l'Octavi i la política de l'editor són admirables. Vivim una civilització que té uns 200 anys, 300 màxim, que jo qüestiono profundament com a filòsof, l'Octavi també, el Raymond Panikkar també, i estic segur que alguns editors com el nostre també, que amaga molts dimonis, moltes hipocresies, moltes misèries darrere unes pretensions que són falses. Vivim una civilització que és essencialment materialista, més concretament diria mecanicista, i em permeto dir, com a professor d'universitat, investigador i filòsof, que aquest materialisme mecanicista és fals. És a dir, la realitat, el cosmos, digueu-ho com vulgueu, no s'explica en termes materialistes mecanicistes de cap manera. En termes materialistes mecanicistes podem explicar certs aspectes de la realitat, certament, i podem fabricar certes màquines, però la realitat no és només aquests aspectes concrets. I és la gran fal·làcia de la modernitat com a civilització, és la gran fal·làcia del paradigma modern, materialista mecanicista, pretendre que tota la realitat són aquests aspectes que són limitats. I perdoneu-me, però l'Albert Ferrer el podeu oblidar, ignorar. No és l'Albert Ferrer qui està dient això, són els físics quàntics que ho estan dient. Tots els físics quàntics han dit la civilització en què vivim és una mentida, és una fal·làcia. Tots els físics quàntics, des de Heisenberg o Bohr o Schrödinger o Max Planck fins als actuals nord-americans. I no només físics quàntics, altres físics que no són estrictament quàntics, astrofísics com Michio Kaku, ja estic parlant de científics, deixem davant dels filòsofs. Era fonamental en la història de la modernitat que s'agafés el toro per les banyes. En una civilització materialista, mecanicista, cientificista, no científica, cientificista, que no és el mateix, tecnocràtica, com deia el Raymond Panikkar, els filòsofs no ens escolta ningú. I com diu l'Octavi, hi ha un atac a la filosofia. Hi ha un atac a la cultura, oi? Llavors, era indispensable que el qüestionament filosòfic radical de les fal·làcies d'aquesta civilització materialista vingués de la pròpia ciència, no de la filosofia, perquè la filosofia no l'escolta ningú i no té crèdit social.
I ha estat una ironia de la història o una jugada genial de la història que el qüestionament del cientificisme, del materialisme, hagi vingut de la mateixa ciència quàntica. I us puc assegurar que els grans físics quàntics, des dels alemanys com Max Planck fins als nord-americans actuals, com Amit Goswami, que és d'origen indi, estarien encantats amb aquest llibre de l'Octavi i admirarien l'obra de l'Octavi. Malauradament no la coneixen, potser els haurem d'enviar un dia. Perquè els físics quàntics el que han fet bàsicament és qüestionar el que ha estat inqüestionat, el que són ideologies i prejudicis en lloc de ciència. I finalment suggerir una visió de la realitat que no té res a veure amb el que ens ha dit l'escola, amb el que encara ens diu la universitat i amb el que diu la cultura mediàtica. I hi ha hagut i hi ha encara filòsofs atrevits, pioners, investigadors, exploradors, que han gosat qüestionar el que no qüestiona gairebé ningú. I l'Octavi és un d'aquests filòsofs atrevits, pioners, que ha gosat qüestionar les fal·làcies d'una civilització materialista, mostrant, no només suggerint, mostrant, obrint les portes a l'evidència de que hi ha molt més. I el molt més que hi ha és molta més riquesa còsmica, humana, digueu-ho com vulgueu, espiritual si voleu. El Raymond Panikkar va estar en aquesta línia i l'Octavi està en aquesta línia. La importància de l'obra de l'Octavi és gran en un món amb molt més prejudici, moltes més fal·làcies del que la gran majoria de la gent es pensa, del que el món acadèmic es pensa. I el veritable filòsof, ho sabeu, perquè tots els que heu vingut aquí sou persones cultes, n'estic segur, el veritable filòsof sabeu que és el que qüestiona el que no es qüestiona en aquell moment de la història. Per què van condemnar a Sòcrates? Perquè qüestionava coses que ningú qüestionava. El que Sòcrates va qüestionar, deixant de part dels aspectes més profuns i metafísics, moltes coses que Sòcrates va qüestionar avui dia no es qüestionen. Perquè avui dia no fa falta, no està a la nostra societat. Però hi ha d'haver, com que la condició humana bàsicament no ha canviat, hi ha d'haver a la nostra societat l'equivalent del que Sòcrates va qüestionar. La cultura, la societat que Sòcrates va qüestionar no era materialista. La d'ara ho és. Sòcrates va qüestionar unes coses que avui dia no pertoca qüestionar. Avui dia pertoca qüestionar-ne d'altres. Les que ara pertoca, i ho fan molt pocs, tenen l'autenticitat, la profunditat o l'atreviment de fer-ho, i l'Octavi ha tingut aquesta profunditat, aquesta autenticitat, aquest atreviment. Començant la seva trajectòria filosòfica, intel·lectual, acadèmica, en el bressol de la filosofia europea moderna, que és Alemanya, començant la seva trajectòria amb Hegel i els romàntics, ha explorat una mica tota la història de la filosofia europea des del punt de vista metafísic, espiritual, místic, es pot dir de diferents maneres, obert a Orient, cosa que no tots els acadèmics intel·lectuals occidentals tenen aquesta obertura, obert a Orient, a aprendre d'Orient, de la Índia en particular, del budisme, obert al que és l'essència de la filosofia i de la investigació, que és qüestionant el que s'ha de qüestionar perquè no és evident, anar a buscar fonts originals, anar a buscar allò de què no es parla. L'Octavi té un llibre magnífic, que es diu Egiptosofia, on l'Octavi treu a la llum coses que els manuals no diuen. Aquest és el veritable investigador, aquest és el veritable filòsof. Els manuals d'escola i els manuals d'universitat donen una imatge completament distorsionada de la realitat, amagant moltes coses, obviant, no volent presentar moltes coses que no coincideixen amb les versions oficials, que són una distorsió. I l'Octavi és aquell investigador i filòsof atrevit, autèntic, que no es creu el que tothom es creu, aquest és el filòsof, que va a investigar el que la majoria d'acadèmics no fan, va a fonts originals, va a allò que està oblidat, ho treu a la llum per dir hi ha molt més del que es diu. Aquest és el veritable acadèmic, el veritable investigador, el veritable professor i el veritable filòsof. Les connexions que explora l'Octavi Piulats
entre Egipte i Grècia és extremadament important i és pioner. Després d'una obra sobre Hegel, sobre el romanticisme, amb tota una trajectòria d'exploració del pensament europeu occidental des de l'antiguitat fins avui. També voldria esmentar la seva exploració de l'antroposofia de Rudolf Steiner, en aquesta exploració de la filosofia més profunda, metafísica, mística, que culmina en aquest llibre, on trobem una mica de tot, però no en sentit superficial, sinó al contrari, amb una coherència de fons i amb tota profunditat. L'argument de la naturalesa, de fet, és una mica, no una excusa, una estratègia en aquest llibre per explorar molt més que la naturalesa. I de fet el títol ja ho suggereix quan diu la ciència espiritual. Aquest llibre és una meditació, una reflexió, evidentment sobre la naturalesa, però sobre molt més que la naturalesa. De fet, és una, espero que l'autor estarà d'acord, és una exploració, una meditació sobre el tot, sobre la totalitat. Un concepte que és gairebé tabú, perquè ens acusen de seguida de tota mena de barbaritats si parlem de la totalitat o de la unitat. Els físics quàntics en parlen de la unitat. Aquest llibre parla de la naturalesa amb molta profunditat, explora com s'ha vist la naturalesa en grans filòsofs, en tradicions filosòfiques, metafísiques, però no només això, és que ens està parlant de l'home, de l'ànthropos. Perquè l'Octavi sap, i ho diu, que no es pot dissociar la naturalesa, el cosmos, de l'ànthropos. I finalment ens porta al theos, allò del qual avui dia sí que no es pot parlar de cap manera en el món intel·lectual perquè està desprestigiat i és políticament incorrecte, que és Déu. Això no és només una meditació profunda, acadèmicament argumentada, amb erudició valuosa. No només és tot això en relació a la naturalesa, és una meditació erudita, culta, sobre la naturalesa, però sobre l'home, sobre Déu, sobre tota la realitat. Aquest llibre presenta aquella autèntica visió holística, integral, termes molt importants per al futur de la cultura humana, del coneixement humà, que estan també desprestigiats, deformats, ridiculitzats. La física quàntica i tota la nova ciència diuen que la realitat és integral, holística, que és un anglicisme, si voleu, molt utilitzat en el món anglosaxó, holístic. Els físics quàntics, els astrofísics, els nous biòlegs, estan parlant de holisme, de que la realitat és profundament integral, interconnectada, de que hi ha realment un tot, una unitat subjacent a tot, a la diversitat. És un dels grans temes de la ciència actual, de la ciència més avançada. Aquest llibre té aquesta visió holística, integral, que és tan necessària. Aquest llibre integra amb la naturalesa, amb una reflexió profunda sobre la naturalesa, una reflexió sobre l'ànthropos, sobre la condició humana, sobre tota la realitat en la seva profunditat fins a les seves arrels més profundes, una indagació fins a l'ésser, fins al que podríem anomenar Theos, Brahman, com vulgueu dir-li. I és aquesta reflexió integral el que més m'ha fascinat d'aquest llibre, explorant camins d'indagació filosòfics, metafísics, en tota la llarga trajectòria occidental, Grècia, cristianisme, època moderna, fins a l'antroposofia Steiner, però també amb reflexions d'Orient, en les quals, per cert, vaig contribuir una mica, perquè li vaig fer un suggeriment sobre filosofia índia que va agrair. Una persona oberta agraeix suggeriments d'altres. He valorat, he apreciat i agraït molt aquest caràcter integral que integra el que el Raymond Panikkar anomenava la quaternitas perfecta, integra l'ànthropos, el cosmos i el theos. I aquesta reflexió integral que ens proposa, aquesta meditació holística que ens proposa l'Octavi, amb un aparell cultural, erudit, molt valuós, ens permet plantejar-nos moltes coses. Si llegeu aquest llibre, o si ja ho heu fet, veureu que realment ens obre la ment i ens obre moltes preguntes. Ens fa, evidentment, qüestionar
la cultura predominant que ens posen a dintre des de que naixem a través de l'escola, la universitat, els mitjans de comunicació de masses, ens fa qüestionar les bases mateixes de la cultura predominant, ens ajuda a donar-nos que hi ha molt més que no es diu normalment i ens permet intuir o començar a vivenciar que aquest molt més que ell rescata, com altres pioners, que se'ns amaga en la cultura predominant, aquest molt més és el més profund, el més autèntic, el més valuós de nosaltres mateixos. La visió, m'atreviria a dir, advaìtica, que he estudiat en profunditat a la Índia des dels Vedes i sobretot els Upanishads fins al Vedanta clàssic amb Shankaracharya, a la Índia això encara té una certa presència cultural. Aquesta visió advaìtica sobre la qual el Raimon va escriure tant palpita en aquest llibre profund i important. Aquest llibre té una visió advaìtica de no dualitat, en la que no es pot separar. Com deia abans, tot s'ha d'integrar. Us el recomano enormement perquè és un llibre que ens ajuda a obrir-nos, a plantejar-nos, a qüestionar de manera positiva. Recordeu que la filosofia no té res a veure amb el nihilisme que predomina habitualment, amb el criticisme de l'ego, que és el que es conrea des del capitalisme mateix. No oblidem que el que consumeix de manera patològica, que és el que és la nostra societat, un consum patològic, el que consumeix és l'ego. L'ànima no consumeix tant, només el necessari. En una època de consumisme patològic, aquest llibre és refrescant, ens obre finestres, portes, finalment a nosaltres mateixos. Perquè en aquesta visió advaìtica, l'Octavi ens recorda que parlar del cosmos, de la naturalesa, és parlar de nosaltres mateixos. Perquè, com han entès els físics quàntics, no hi ha separació. És una de les màximes barbaritats i monstruositats de la modernitat haver establert la separació ontològica entre l'home i el cosmos. No hi ha separació, és una ficció. És una ficció alienant, i el llibre també parla d'alienació, des de molt lluny, però que s'exacerba en la modernitat, com l'Octavi sap molt bé, com el Raimon també en va parlar. Meditar sobre la naturalesa acaba sent, gràcies a les portes, les pistes que suggereix aquest llibre, acaba sent una reflexió sobre nosaltres mateixos, sobre què som, en aquesta visió d'unitat advaìtica que palpita en tot el llibre. Un llibre important, profund, meravellós, que culmina una trajectòria realment magnífica d'un autèntic filòsof que avui voldria que realment rebés un homenatge en aquesta sala. Gràcies, i ara hi voldria passar la paraula a ell. El llibre tracta de congeniar la ciència amb l'espiritual, però la clau aquí dintre està en el fet de que jo no parlo de la ciència convencional, sinó que m'oriento, evidentment, a les ciències romàntiques, no? Sobretot a la ciència goetheniana, a la ciència elaborada per Johann Wolfgang Goethe d'entrada i seguida per una sèrie de científics, Gorres, Carus, Pickelson, que han naturat, Luke Howard, a Anglaterra, no? Que van desenvolupar moltes idees científiques, i és la ciència que és el magma que ha generat en el segle XX les ciències alternatives, tant a la medicina com a la psicologia, etc. Tant a l'homeopatia, el naturisme, part de l'acupuntura, vull dir, totes les ciències mèdiques i psicològiques actuals estan basades en gran part en aquestes idees primitives de la ciència goetheniana. La noció d'arquetip, el mateix Carl Gustav Jung va acceptar una vegada que sí, que va ser la lectura de Johann Wolfgang Goethe que li va il·luminar en gran part per utilitzar la paraula arquetip en la seva teoria dels arquetips psicològics, en aquest cas l'arquetip inconscient i el col·lectiu. El llibre també té moltes dosis de gent que ha sigut important a la meva vida. En el món de l'ecologisme, i aquí tenim el Marc Viader, un dels ecologistes històrics d'aquesta terra nostra, aquesta és una de les tesis fonamentals de Petra Kelly, una de les creadores dels Die Grünen i inductora de l'ecologisme a Europa. L'ecologia no pot ser materialista, l'ecologia té que ser espiritual.
Aquesta tesi de la Petra, una dona que vaig conèixer molt bé, és clau, diguéssim, per entendre l'escenari d'aquest llibre. No? Per l'altra banda, també vull recordar bastant, perquè moltes coses de la part parapsicològica d'aquest llibre, totes les investigacions de parapsicologia es deuen al Hans Bender, que va ser professor meu. No? Hans Bender va ser un personatge molt oblidat avui en dia. Va fundar un institut de parapsicologia a Freiburg. Jo en aquell temps estava fent la tesis a Frankfurt, a l'escola de Frankfurt, a l'Institut für Sozialforschung, amb els hereders de... Bueno, el meu professor era Habermas. Habermas va vindre de Stanford, de Múnich, i va donar les primeres classes de retorn, i jo vaig assistir a les classes primeres de Habermas. I el Hans Bender va fer una petició a la Universitat de Frankfurt perquè un filòsof vingués amb ells per investigar. Com que ningú volia anar, al final jo vaig anar el passo al frente, no? I em va dir, tu, els catalans que sou molt esotèrics, aneu, ves cap a Freiburg. No? I al anar a Freiburg i a trobar el Hans Bender i el seu equip em vaig dedicar a caçar fantasmes durant 2 anys per tots els castells d'Alemanya, no? Localitzant els poltergeists, etc. Sé del que parlo, quan parlo de parapsicologia perfectament. També m'agradaria recordar mínimament, jo vinc d'una família del Pirineu, vinc d'una família de Cabrils, Solsona, i Odèn i tot allò, i hi ha tota una tradició a la meva família de contactes amb les dones d'aigua. I és un tema que sempre m'ha fascinat, no? Contacte amb els elementals. No? Aquest és un altre tema que intento desenvolupar amb aquest tema també, lligat amb Marco. No? Marco Pogacnik, que és un dels personatges claus, del meu punt de vista, és un artista meravellós, txecoslovac, no sé si està a la frontera entre Bratislava, ja no recordo, i és un dels personatges claus que m'ha obert la ment, diguéssim, de cara al tema dels elementals. No? I també voldria recordar naturalment les meves experiències amb el xamanisme, no? En aquest cas recordar Polo Kusic, que era deixeble de Harner, de Michael Harner, que és el fundador dels Instituts d'Estudis Xamànics a Múnich, i jo ho menciono en el pròleg, no? Menciono que jo, utilitzant el mite d'Acteó clàssic de la mitologia grega i que Bruno sempre recalca, no? Indico què és el que em va passar a mi als boscos d'Alemanya, no? Els boscos de Teutoburgo, no lluny on Hermann va derrotar les legions romanes, no? On Alias Arminio per primera vegada va parar, diguéssim, les legions d'August, no? Octavi August. El meu pare em va posar Octavi per Octavi August. No? Jo estic marcat sota l'exemple de Roma, no? En tota la meva vida. No? I finalment, com deia l'Albert, l'obra està lligada, evidentment, a l'intent de clasar l'ecologia amb l'antroposofia de Rudolf Steiner. Això s'ha intentat fer alguna vegada a Alemanya, Lucas Beckmann ho ha fet alguna vegada, etc. Inclusiu crec jo que pensadors propers a l'antroposofia, com Manfred Frank, ho han intentat alguna vegada, però no s'ha fet, que jo sàpiga de forma clara. Això és el que intento aquí dintre, no? Fer una fundamentació espiritual de l'ecologia, ajudant-me, diguéssim, de les idees antroposòfiques. No? El llibre, bàsicament, és tractar d'entendre la naturalesa com subjecte, no com objecte. Normalment la tractem com a objecte, aquí jo me la plantejo com subjecte. Que tingui, la naturalesa té emocionalitat, té vida, té una certa vitalitat, té uns impulsos, etc. I per l'altra banda, em pregunto sempre, lligat a aquesta nova visió de la naturalesa, que és l'única forma que puguem donar resposta a les preguntes existencials és canviar la nostra visió de la naturalesa. És allà on la trobarem, les respostes. Quines són les preguntes existencials? Tots les sabeu. Les famoses preguntes de qui sóc jo realment? Més enllà de ser metge,
personal, de tindre dic metge perquè he vist el Pere Ròdenes aquí, un metge naturista, i ara m'ha vingut la idea de dir metge, no? Però més enllà, diguéssim, de que soc pare, tinc una família, tinc una feina, tinc un treball, etc. Qui soc jo realment? D'on he vingut i on vaig? O la pregunta pel destí, no? La pregunta exactament, jo què faig aquí realment, no? Tinc una feina, uns estudis, etc. Formo part d'això, però estic lligat de programes que semblen Matrix, això. Tots vivim en el Matrix. Tenim 4 o 5 programes, el biològic, el personal, el social, el polític, el nacionalista. Estem lligats per Matrix. Si no sortim d'aquests programes, tenim que passar de programat a programador. Tenim que autoprogramar-nos. I la pregunta per, evidentment, a part del destí, la pregunta per la mort, no? Què és exactament la mort? Què significa la mort? Aquí em fico amb les antigues tradicions. Treballo al bardo, treballo la tanatologia egípcia, la teosofia, és a dir, què significa això que avui en dia... Recordem que nosaltres tenim una visió molt curiosa de la mort. Si voleu trobar la visió nostra de la mort, llegiu Edgar Allan Poe. La societat industrial s'inspira en Edgar Allan Poe per entendre la mort. La màscara de la muerte roja. Això és... Tots estem ballant i disfrutant i passant-ho bé i menjant i tal, i practicant sexe, i de sobte algú s'ha mort. Parem, collonits, anem a un funeral que no sabem per què és, i després fem els cotxes i tornem. Tranquil, continuem. Això és la visió de la nostra de la mort. Bueno, proposo una altra visió. I finalment el tema del mal també miro de treballar-lo. Què és el mal realment? El mal és una de les coses més curioses. Té molts prismes, no? La resposta a aquestes preguntes, jo intento fer hipòtesis de respostes. Dono un camí perquè vosaltres mateixos tingueu experiències xamàniques a la naturalesa i trobeu alguna cosa d'aquestes respostes. Vull acabar, potser amb el que va dir Marcús, no? Quan va acabar la conferència, eren els temps que la filosofia encara pintava alguna cosa. Eren els temps que la filosofia marcava el debat social a Europa, i uns quants ens vam acostar després de la xerrada al pòdium per parlar exactament dels segles, de les cultures diferents que ens esperen, i li va dir, mireu, el segle XIX, el segle passat, va ser el segle, el començament de la pregunta pel Geist, per l'esperit. Però la segona meitat del segle XIX es va diluir i tots vam acabar buscant la pregunta per la matèria i per la ciència positiva. El segle XX, que és en el que estem vivint, és el segle dominat per la pregunta per l'economia. Què és l'economia? Si no donem respostes a aquesta pregunta, mentre que la segona meitat ha entrat una segona pregunta dintre l'economia, que és la tècnica. Sense la tècnica i la intel·ligència artificial, deia llavors ja Marcús, difícilment podem entendre el segle XX. I vam dir, bueno, i el segle XXI què? Això era els anys 60, finals dels 60, no? I va dir, segle XXI o serà el segle de l'ecologia o no serà. Gràcies.